Benvingudes i benvinguts al primer capítol de Distàncies Curtes del 2024, un any nou que desitgem que sigui bo per tothom i que estrenem amb una conversa sobre economia, també sobre empresa. I és que el convidat d'avui ha estat més de 45 anys en la mateixa companyia, un fet cada vegada menys habitual, perquè el món sembla que s'ha tornat volàtil, fugisser, abduït per la immediatesa, pel canvi constant. Màrius Besora és, des del 26 d'octubre de l'any passat, president de la Cambra de Comerç de Reus. Màrius, benvingut. Benvingut, gràcies. I gràcies per acceptar la invitació. No, home, gràcies a vosaltres d'invitar-me. Parlam ara de l'any nou, tot i que fa un any que et vas jubilar, sembla que has fet bondat i els Reis no t'han portat carbó, sinó que t'han portat la presidència de la Cambra amb el suport del ple. No ha estat un regal, no? I feina. I feina, sobretot. Bueno, a veure... Tu ja hi estaves vinculat. Jo estava al comitè executiu i després d'estar quasi un any jubilat, les persones que realment som inquietes, que tenim ganes de fer coses, el d'estar de vacances i anar amb bicicleta o anar amb moto, te fa falta alguna cosa, no? I llavors, quan el senyor Jordi Jus va dir que no volia renovar el càrrec, molta gent del comitè que estàvem vam dir, doncs, nosaltres tenim ganes de continuar i fer... I llavors, molta gent, doncs, quasi tots tenen feines, i vam dir, doncs, bueno, jo em vaig postular per ser president, i, bueno, i el 26 d'octubre vaig sortir amb el 100% dels vots. El que està clar és que no ets una persona d'estar-te quieta i sembla que també tens, no sé si massa, fins ara tenies temps per algunes aficions, sobretot relacionades amb les dues rodes, tant les motos com les bicicletes. I jo no sé si aquest ha estat el motiu de que quan et van demanar quines cançons volies triar, vas suggerir Bicicletes de Blaumut. Sí. Sí. Doncs, si et sembla, escoltem un fragment de la cançó. He de confessar que jo també comparteixo l'afició per les bicicletes, fa molt de temps, per les motos, però l'exemple de les bicicletes m'agrada molt perquè hi ha qui es pensa que les bicicletes van soles i les bicicletes no s'aguanten si no es pedala. Correcte. A la vida passa el mateix? A la vida passa el mateix. I a la feina? És tot un seguit. Vull dir, la gent té que esforçar per tirar endavant, i si no pedales, com dius tu, amb l'exemple aquest, no arribes enlloc. I a la Cambra? Perquè, clar, ser president, a vegades un té la sensació de que és una bicicleta amb un sol seient, quan les bicicletes de les institucions haurien de ser un tàndem, probablement, amb molts seients, a les que tothom hi contribueix, no?, amb la seva aportació. Bueno, jo crec que sóc així, eh? O sigui, la meva manera de pensar... T'ho dic, que he estat 45 anys treballant en una multinacional alemana d'automoció, i la idea és treballar en equip. Llavors, jo no concebeixo la Cambra de Comerç com el president Màrius Besora, i no existeix ningú més. Jo treballava en un equip, tenim un comitè executiu, tenim uns tècnics fantàstics dintre de la Cambra de Comerç, i hem d'anar tots plegats per tirar endavant. Màrius, a Tarragona també hi ha una presidenta que està jubilada i a més ha repetit el mandat. Això pot arribar a ser una moda, perquè d'alguna manera l'experiència, que diuen és la mare de la ciència, i la innovació i la joventut en aquest cas es compatibilitzen. Com veus aquest factor? L'edat no és un problema, evidentment. No, a veure, jo, vista ja l'experiència, i també la tenia una mica d'abans, si no estàs jubilat davant del... Bé, pots fer de totes maneres, eh? Però jo tinc l'agenda més plena ara que quan treballava, eh? Jo arribo cada dia a les 8:15, 8:30 màxim a la Cambra de Comerç i estic callat tot el matí, i a les tardes tinc actes, avui estic aquí, però demà, si ara s'ensenyés l'agenda... Cada dia tinc 3 o 4 coses. Vull dir que si realment te vols dedicar a la Cambra de Comerç i vols treballar per les empreses, que és el que realment fem les càmeres de comerç, necessites dedicar-hi moltes hores. Si estàs treballant i t'has de dedicar a la teva empresa, és difícil compaginar les dues coses. Sé que hi ha presidents que treballen, però realment també n'hi ha molts presidents que estan jubilats, i que jo diria que
l'edat, també entres en una experiència de molts anys, en el meu cas de la indústria, i és una forma de repercutir el que has après durant aquests anys per ensenyar-ho a les noves generacions, no? I també hi ha una altra lectura que potser, diguem-ne, si això que diu el Tomàs, jo no sé si és una moda, però pot ser una bona estratègia perquè no es perdi el talent. És a dir, estem en una societat en què fins fa poc la gent a partir de certa edat semblava que havia quedat periclitada, havia quedat fora de catàleg, se n'anava cap a casa, i ja no les empreses, les entitats culturals, les institucions, semblava que havien de posar només saba nova, i potser aquest equilibri entre l'experiència acumulada en el món de l'empresa i la gent jove que aquí pot haver el ple i l'equip tècnic potser és una bona combinació, no? És important. A veure, a les empreses quin és el problema de que volen finificar, com has dit tu, a la gent gran? El problema és que la gent gran pues, cobra uns sous més alts. Llavors, les empreses de cada vegada volen ajustar salaris, volen ajustar coses, i per això pues, jubilen molta gent, molts bancs, moltes empreses multinacionals, fan prejubilacions als 55 anys, jo... No perquè aquella persona no sigui vàlida, perquè una persona, avui per avui, potser 50 anys enrere, una persona de 60 anys o 65 anys ja era molt gran, però avui jo no em considero... Tinc 65 anys, però amb ganes de fer coses, potser tant o més que una persona de 30, no? En el programa es parla d'infraestructures... Perdó. Volíem saber alguna cosa sobre el teu projecte a la presidència de la cambra. Alguns altres mitjans de comunicació s'han anat fent ressò dels objectius, però abans de parlar d'infraestructures, que és una de les batalles de tota la vida dels anteriors presidents i de la societat reusenca i de la societat de l'àrea que abarca la Cambra de Comerç, perquè hem de recordar que són unes quantes comarques les que abarca, però abans volíem saber com ha estat el procés de substituir un president carismàtic com en Jordi Jus, que és una persona hiperactiva, omnipresent. Sé que t'ho han preguntat, no? Sí. Serà continuïtat o veurem l'empremta, el segell, potser és una pregunta una mica absurda, no? No. Del Màrius. Segur que veureu el segell del Màrius. Diferent del Jordi. El Jordi és una persona molt activa, molt, molt presidenciable, molt... i al Mario pues, li agrada fer-ho d'una altra manera. Li agrada no sortir tant a les fotos, no sortir tant als puestos, però continuar a treballar tant o més que el Jordi Jus. Jo diria que cada president té el seu tarannà, i llavors el meu és diferent. Jo... ara ja m'hi estic acostumant una mica més, però fins ara jo no sortia mai en cap foto. L'empresa de Elrin Klinger, que has dit abans, a Reus té 500 treballadors, i li preguntes a la meitat de gent de Reus i no saben ni que existeixi una empresa Elrin. No és l'únic cas, eh? Això també ens hauríem de fer mirar, eh? A vegades... I llavors, això vol dir que jo tinc un tarannà que no m'agrada sortir massa les fotos ni estar al davant d'entrevistes o això, no? Ara n'he d'aprendre perquè em toca. Bueno, però és una bona manera també de donar a conèixer a vegades això, l'existència d'empreses i la feina que fa la Cambra de Comerç, que probablement no tothom... Però vull dir que la idea de continuïtat de la Càmera és perquè la majoria de la gent del comitè executiu continuem, perquè les tasques que va engegar el Jordi Jus, que era pues, treballar pel territori, quan el Jordi Jus va entrar, t'ho dic que la Càmera tenim 5 comarques, o sigui, la Càmera de Reus és el Baix Camp, la Conca de Barberà, el Priorat, la Ribera d'Ebre i la Terra Alta. S'havia abandonat molt de temps durant aquestes comarques, no? Llavors el Jordi Jus ha fet una feina molt important de tornar a portar la càmera en totes aquestes comarques, i llavors nosaltres, com que aquest projecte ens agradava, i a mi particularment també m'agrada, per això hem dit que continuem un projecte que va engegar el Jordi Jus fa 4 anys. És una perspectiva de futur, i en el marc de llei de cambres, que en tot cas en parlarem, perquè
tampoc n'entenem gaire, però la vigència de les cambres al segle XXI, a l'any 2024, tenint en compte que aquí a la de Tarragona, Reus, Valls, està plenament justificada, o en un futur es podria fer una cambra més potent del Camp de Tarragona sense perdre identitat? No, jo crec que les tres càmeres tenen sentit de ser-hi, perquè si han estat durant tants anys, vull dir, tenen el sentit, i a més la nostra en concret, que tenim cinc comarques, encara més, no? Perquè Valls en té una i Tarragona també en té una comarca. Llavors, el que sí que hem de fer és treballar plegats per segons quin tipus de temes, no? Jo, amb la senyora, amb la Laura, la presidenta d'aquí de Tarragona, jo tinc molt bona relació, vull dir, i hem dit, a veure, jo defensaré la meva càmera i ella defensarà la seva càmera, però amb temes com pot ser l'àrea metropolitana que deies abans, o com temes de mobilitat, temes d'altres temes, doncs han d'anar plegats de la maneta i ajudant-se. Sí que ens han d'ajudar les tres càmeres per sumar i per ser més potents, però després cada una té que de defensar el seu. I com es veu, com el veus, aquest futur de àrea metropolitana? Jo crec que costarà, però hi hem d'arribar. O sigui, bé, després de l'àrea metropolitana de Barcelona, el pol més potent de Catalunya és aquesta àrea d'aquí. Llavors, hem de treballar plegats per fer una àrea metropolitana potente. Aquí hi han començat també l'alcaldessa de Reus, l'alcalde de Tarragona, diversos alcaldes del de Vilaseca, Valls, vull dir, ja han posat la primera pedra per arrencar-ho, perquè durant molts anys hi havia moltes guerres de campanars i moltes històries que no... Però ara crec que tothom està per la labor, i llavors nosaltres s'hi sumarem. Substituir potser aquesta dinàmica que fins ara existia de les capelletes per un treball més de col·laboració, d'estendre la mà, pot ser també la clau de tomb per resoldre la llarga llista de reivindicacions en tema d'infraestructures, perquè al final les infraestructures, en alguns casos sí, però la majoria són infraestructures de comunicació entre municipis, no només dins d'un municipi. Carreteres, sí. Autopistes, ferrocarril... Si ara féssim aquesta entrevista 20 anys enrere, doncs parlaríem de la 420, parlaríem de la C14, parlaríem de l'estació intermodal, ja hi podem parlar, però costa, aquestes coses costen. I costen perquè... nosaltres podem pressionar i podem fer força, però depenen d'altres, el que és per exemple l'intermodal o altres, depenen d'Espanya. Hi ha temes que sí que depenen de la Generalitat, i aquí potser podem tindre una miqueta més de força, però has d'anar picant pedra. El que no pots fer és baixar la guàrdia, perquè si no, si tot, al final les coses s'aconsegueixen. Per exemple, l'estació intermodal, que serà un pol, sí, un pol que donarà força a l'aeroport, donarà força a les comunitats. L'altre dia, bueno, abans de vacances, parlaven de que la gent que va treballar a Reus, Tarragona, Valls o Vilaseca, això, el 95 o el 96% tothom va en cotxe. Una cosa que és insostenible. No hi ha qui ho aguanti, ni les butxaques particulars, ni el medi ambient, tampoc. L'aeroport a l'estiu treballa molt bé, perquè enguany han arribat a 1.040.000 passatgers. L'any que ve hi ha una previsió per enguany que s'està parlant d'un 1.100.000, 1.150.000, i ja està prou bé, però perquè hem de tancar-ho a finals de setembre o començaments d'octubre. Llavors, aquí, l'estació, per exemple, intermodal, serà una cosa que donarà una prioritat a l'aeroport, perquè ens portarà Reus, Barcelona, en mitja hora, i molta gent podrà arribar, si s'arriba a animar, podrà arribar
al desembre, i si va a Barcelona, pues podran arribar aquí, agafaran el tren i mitja hora seran, que és el que fem quan anem a París o anem a Londres o anem a unes grans ciutats. D'exemples d'intermodalitat eficaç, per sort, la trobem en altres llocs d'Europa. Hem d'aprendre dels que ho han fet bé i que li ha donat resultats. Parlant una miqueta més de l'aeroport, fins ara semblava que l'aeroport només era un aeroport de passatgers. De tant en tant surt ja l'opció de potenciar les mercaderies. Creus que realment algun dia arribarem a veure una altra línia de negoci a l'aeroport de Reus? Sobretot perquè hi ha una indústria als polígons, tant el de Tarragona com els de Reus, com els de Baix, ja teixit empresarial. Jo vaig estar a la primera taula estratègica de l'aeroport, que es va fer a finals de novembre o primers de desembre, no me'n recordo, i em va sorprendre perquè tothom treballava o parlava molt del turisme, de xàrters d'aquí, companyies, però quan ja tothom acabava i deia, ostres, doncs ja acabem, jo vaig preguntar, escolti'm, i la indústria que no està, quin tot aquest pla estratègic? I llavors jo em vaig comprometre amb les quatre càmeres de comerç de fer un pla estratègic cara a la indústria, de sondejar les indústries, a veure si realment podríem aconseguir moure mercaderies des de l'aeroport de Reus. I això ho tirarem en marxa aquest 2024. Parlant d'aquesta perspectiva de futur, en les primeres declaracions que vau fer, anunciàveu el tema de la sostenibilitat, els nous perfils professionals. La sostenibilitat com es concretaria des de la cambra? Perquè d'alguna manera s'ha de treballar perquè els afiliats o les empreses siguin els que facin aquests canvis, no? La digitalització, totes aquestes coses, d'arribar a la petita empresa, al comerç més de detall, suposo que deu ser complex, però com us ho plantegeu com a repte? Bueno, la sostenibilitat, avui dir sostenibilitat és un tot, no? Perquè abans, potser anys enrere, parlaves de sostenibilitat i potser era doncs, el CO2, era... però avui és tot. És... Llavors, com fem aquest repte? Pues, mira, en el cas de petites empreses i comerç i d'això, pues, nosaltres tenim el FECOCAR, que és una federació de comerços, que ja tenim adherits quasi, em sembla que estem 20 ciutats, al redó de 20, i ara, avui, per exemple, aquest dematí estàvem parlant amb dos o tres més, doncs de posar tots els petits comerços amb aquesta federació dintre del polígono, dintre de totes les nostres comarques, per potenciar-los i per ajudar-los, per fer tallers, per donar formació, per portar-los de la maneta, no? Els portem de la maneta també amb subvencions. Intentarem, doncs, ara també ajudar-los amb els fons de transició nuclear, que això també fa temps que se n'està parlant i d'això, però ara ja s'està posant fil a l'agulla. Bueno, tenim moltes coses per tirar endavant aquests temes. Quan parlem de l'impuls de l'economia, d'una banda, un pensa en ajudar a les empreses que existeixen i d'altra banda en captar-ne de noves. Parlant de les que ja existeixen, una de les reivindicacions, i que sembla ser que la teniu recollida en el vostre programa, diguem-ne, de govern, és el de la formació. Sobretot per la preocupació que hi ha en certs sectors industrials de la gairebé desaparició d'alguns oficis. Correcte. Jo no sé si això és una demostració del fracàs de la formació professional o de l'enlluernament per l'opció exclusivament universitària. No sé què podeu fer i què voleu fer en aquest sentit per recuperar oficis que d'altra banda hi ha demandes i que estan ocupant altres persones, els nous vinguts a les nostres comarques. Això és un dels problemes principals que tenim. Mira, ara fem una ronda per les comarques, vam fer unes taules rodones d'empresaris per saber quina era la problemàtica de les diferents comarques. Vam començar a Falset, vam començar pel Priorat, després vam continuar amb la Conca de Barberà, ara a final de gener se n'anirem a la Terra Alta, a Gandesa. I si analitzes la problemàtica, quasi totes surt, i la formació és una de les que surt principalment.
falten, o sigui, de formació de gent universitària, de formació, aquestes no en manquen, això, perquè durant, i aquí ens hauríem de posar tots els, entre els tres que som, que tenim una edat, i jo diria que jo em poso el primer com a autoculpa de que potser els nostres fills els hem donat tot i, perquè potser nosaltres no ho vam tindre i vam dir, doncs, t'hi donem-los i tot i no vagis a la formació professional, xato, perquè això és pels dolents i tu tens que anar a la universitat i has de ser enginyer, no? Llavors, avui per avui hi ha una manca d'aquesta formació professional d'activitats industrials, de muntadors, de plaques, d'un munt de feines, de forners, digue-li que vulguis, que n'hi ha molts que s'estan guanyant molt més bé la vida amb aquest tipus de feines, torners, ara podríem dir fusters, podríem dir un munt d'oficis que no existeix, que hi ha manca de professionals, no? I això és el Priorat passa, la Conca de Barberà passa i segur que a la Terra Alta quan anem a fer aquest falta, no? L'escola d'oficis que està començant a posar les primeres pedres, en el cas de la ciutat de Reus, hi ha iniciatives similars amb altres municipis, però en el cas de Reus pot ser una punta de llança per trobar solució, perquè a més sembla ser que aquest projecte té al darrere recollir les inquietuds que han expressat els gremis. O sigui, no és la teoria d'algú que està en un núvol o en un despatx, sinó que és la veu de la gent que està en el sector i que no hi ha forners, no hi ha paletes, no hi ha banistes, no hi ha electricistes, on hi ha lampistes. Sí, sí, jo crec que... L'escola aquesta pot ser... Jo crec que pot ser... És una bona idea i podrà ajudar a molts d'aquests gremis a trobar personal de futur. Jo crec que és molt bona idea. I havent parlat de les comarques d'interior, el tema del despoblament i la reindustrialització d'aquestes zones o la generació d'ocupació del tipus que sigui, recuperar també agricultura i els oficis del primer sector, es contempla des de la Cambra com a agent dinamitzador del conjunt de economia social? Abans estic parlant dels fons de transició nuclear, nosaltres estem a l'òrgan de govern i estem lluitant per també estar dintre de l'oficina tècnica per desenvolupar aquests projectes nous de trobar empreses noves per l'interior, per la Terra Alta, per la Ribera d'Ebre, pel Priorat. Ells estan queixosos que moltes empreses, quan algú es vol posar dintre les nostres comarques, intenten, sempre se'n van cap al sur, no? Se'n van a Vandellòs, a Montroig, i té una explicació, allà hi ha l'autopista, hi ha el tren, hi ha el port a prop, hi ha l'aeroport, llavors, però hem de fomentar i hem de pressionar perquè aquestes empreses entrin cap a Gandesa i cap a Falset o cap a Flix i això, els fons aquests de transició nuclear ens ajudaran molt a tirar endavant aquest tipus de projectes. Lligat amb això que ara plantejava el Tomàs, hem de fer més atractius aquests espais de l'interior. Ara em ve al cap una iniciativa que està impulsant des de fa ja un parell d'anys o tres la Diputació de Tarragona, que és fer arribar la fibra òptica als municipis de l'interior. És a dir, que a Cornudella o a Prades, per parlar del Baix Camp, tingués accés i, per tant, sigui un atractiu perquè algú jove, en aquest àmbit creixent del món del teletreball, pugui decidir anar a viure en un municipi on viurà molt més tranquil, amb molta més qualitat de vida. Això és bàsic. Avui per avui tots els pobles haurien de tindre fibra per desenvolupar, però hi ha moltes feines que no són, per exemple, a Falset hi ha l'escola d'analogia que tots els estudiants que surten, tots tenen feina perquè durant molt de temps totes les bodegues del Priorat els hi faltaven tècnics i ara estàs al començament, m'explicaven que anys enrere tenien 3 o 4 alumnes i la gent no estava per la labor i en canvi ara tenen totes les places plenes i quan surten tots tenen feina, no? Vull dir que hem d'anar buscant tot aquest tipus d'iniciatives perquè la gent se senti a gust, pugui tindre fibra. Intentem que si la Nacional 420 que arribi al Falset i a Gandesa i tot això,
puguin arribar doncs, en mitja hora si no troben, perquè un altre problema d'aquestes comarques és l'habitatge. L'habitatge, hi ha molts pobles que no hi poden anar joves a treballar perquè no tenen habitatge. Això és un problema també important. Llavors, si no tenen habitatge, hi hauran d'anar en cotxe. I llavors el que sí que han de tindre és una infraestructura bona o una infraestructura de tren, que no pot ser que el tren des de Mora a Reus o de Mora a Barcelona estiguis igual de temps que fa 50 anys enrere, no? Llavors, això és, per això reivindiquem lo de les infraestructures, perquè ho necessiten tot aquest tipus de ciutats de l'interior. El que passa que potser fa falta un pla perquè tothom vagi a una i es toquin totes les tecles. Això és com una sinfonia que si falla algun instrument ja grinyola. I justament fa no pas masses mesos l'alcaldessa de la Febró m'explicava, lamentant-ho, que ells han posat en marxa fa temps un banc de terres i que van tenir èxit, va haver gent jove que es va interessar pel banc de terra, bueno, que és tornar a recuperar part de la pagesia, no? Però van preguntar, i trobarem una casa per viure? I no hi havia habitatge. És a dir, hi havia l'oportunitat, perquè hi ha terres lliures, perquè els pagesos han fet grats i les han deixat, i per ells seria una solució cedir-les amb el tracte que sigui a gent més jove, però aquesta gent jove no trobava un sostre on fer la seva llar. No? Per això dic que potser cal que hi hagi una visió més global, independentment de que cada municipi té una guerra particular. Jo no sé si la cambra i les cambres en general poden servir per unificar criteris i dir, cuidado, que necessitem habitatge, necessitem formació, necessitem oci també, necessitem comunicacions. Pot ser un dels organismes importants en tot aquest tema, sí. I és un dels nostres projectes tirant davant tots aquest tipus de temes. Per això estem pues, tombant per les comarques, per anar recollint totes quines són les problemàtiques que tenen tots, que al final s'acaben amb tres o quatre. Eh? No, sí, sí, sí. No són tan diferents. No són tan diferents, no. No, abans parlava de que si haguéssim tingut aquesta conversa fa 20 anys hi ha coses que no haurien sortit. Si l'haguéssim tingut, per exemple, en relació al Priorat, parlar de turisme era algo, era un lloc de passada i ara hi ha hotels de 5 estrelles. No? És un fenomen que... No, mira, jo puc explicar una mica anècdotes perquè, com has dit, el meu hobby és anar amb moto i amb bicicleta molts anys, però amb moto. Jo he sigut president del Motoclub de Reus durant 12 o 13 anys i he estat a la Federació Catalana de Motociclisme durant 10 anys i també he estat a la Federació Espanyola de Motociclisme siguent el tresorer durant 4 anys. Vull dir que llavors, no sé si se'n recordeu, si sou aficionats de les motos, a Reus se feia el Campionat d'Espanya d'Enduro. Vam ser... El cel sigui. El cel sigui. No, el cel sigui. Si pogués tornar... No, jo... Sí, però no ha tornat. No ha tornat. I per què no ha tornat? Per bueno, les dificultats... Perquè cada... som els dolents... De la pel·lícula. De la pel·lícula, els motoristes que anem per la muntanya. I quan jo, quan estàvem a la federació, dins de la federació vam fer un estudi a la universitat que ens diguessin quin era el mal que feien les motos al medi ambient, no? I després d'estar quasi un doctor quasi un any treballant-hi ens va dir que l'erosió principal que fèiem nosaltres de les motos era el ciroll, o sigui que al terreno poca cosa li fèiem però bueno, això és una anècdota. No, jo volia dir lo del Priorat. Durant molts anys el Campionat d'Espanya d'Enduro passava pel Priorat i els alcaldes ja ens esperaven perquè, com deies, el Priorat va durar uns anys que quasi que no quedava ningú, hi havia molt poc a fer, la gent, els joves no s'hi quedaven, això. Llavors, passar la carrera d'Enduro, que volia dir que durant dos o tres caps de setmana la gent anava allà a veure-ho aquí i allà, i donava vida. Restaurants, donava vida, i llavors... Ara no volen sentir parlar ni d'una moto ni que els matin, eh? Bueno, potser hem passat d'un extrem a l'altre. Sí, no? Ara hi ha hotels de 5 estrelles, com dius tu, que n'hi ha dos. Però bueno, també és important, eh? A veure, aquí tenim un turisme de costa molt important, però tindre un turisme de l'interior també és molt important, no? I llavors, bueno, si aquí el Priorat i Montsant tenim uns vins d'alta gamma,
pues venen, necessitem pues, hotels de 5 estrelles, perquè si fem, amb tots els respectes, un hostal o alguna cosa així, la gent no vindrà a veure's un vi de 150 euros o de 200 euros. Se'ls veu, no?, els que van amb hotels de 5. Vull dir que hi ha d'haver un equilibri entre hotels de 5 estrelles, tampoc no n'hi haurem de posar masses, perquè, sinó, però hi ha d'haver un equilibri. El que passa és que el Priorat potser és un cas d'èxit fruit, de, per mi, de dues combinacions. D'una banda, la innovació amb el món de l'enologia, és a dir, s'hi ha treballat molt, s'hi ha invertit molt, ha estat una mica la resultant d'una escola d'enologia, d'una facultat d'enologia, però també del màrqueting, de saber-se vendre i d'especialitzar-se. És a dir, tothom associa Priorat amb el vi. Jo no sé si aquest és un camí a recomanar en altres comarques, en altres zones, d'intentar no tocar tots els pals, allò com un pollastre sense cap, sinó intentar ser molt bo. Això no vol dir que no pugui fer altres coses, però intentar ser molt bo i molt reconegut en un àmbit. Això és important, jo diria. Per exemple, a More, no sé si heu sentit parlar del polígono del Molló, allà hi ha una central de ara no diré bé el nom i m'arruixaran, no? No. Però hi ha un hi ha una empresa que és de la Generalitat i especialitzada en xarxes 5G. I llavors venen moltes empreses a desenvolupar productes nous dintre allà, perquè són no sembla que no sé si hi ha tres pols en tot Catalunya que tinguin tots els... Llavors, per exemple, allò pot ser una forma de desenvolupar aquelles terres d'amor, això. Jo crec que potser tocar sol un tema com és el Priorat, que és el vi, que quan s'ha pogut fer molt bé, és difícil, però tampoc no has d'anar a tocar molts temes, t'has de centrar en dos o tres temes, no? Una altra pota del desenvolupament, sens dubte, són les infraestructures de mobilitat. Les carreteres, sobretot les interiors, han millorat moltíssim. És suficient? Les xarxes de servei públic, per exemple, trens, abans comentàvem, tot això ha de millorar molt més, de transport públic, autobusos... Mira, si parlem de tota la zona del Priorat, de la Ribera, Terra Alta, si tu, quan arribes al Coll de la Teixeta, vas darrere d'un camió o d'un tractor, no el pots adelantar fins que arribes a Falset. Vull dir, això no, avui per avui no pot ser. Vull dir, aquí necessites tindre pues, una carretera desdoblada que potenciï tota aquesta sortida del port de Tarragona, de Reus, de Tarragona, que se'n vagi cap a Gandesa i cap a Osca, que tiri... No? Això és importantíssim i aquí hem de lluitar per tindre-ho. Amb els trens, igual, s'ha d'invertir. Vull dir, la R15, que és la que està... Pues, hi ha zones que feien conya, però que si corre més de 30 per hora descarrila el tren. Això és impossible, no? Bueno, i també es parla molt de la comunicació entre municipis com Tarragona o Reus respecte a Barcelona, que avui per avui intentar fer-ho amb tren és una heroïcitat, perquè no tens... No, tens l'opció de l'AVE, però que per anar a l'estació del camp has de tardar 20 minuts en arribar a l'estació amb cotxe, deixar el cotxe i llavors sí que és veritat que vas en mitja hora a Barcelona. Hi ha molta feina a fer amb aquesta qüestió. Jo no sé si ara, que s'han començat un nou mandat als ajuntaments, hi ha l'oportunitat d'unificar criteris, d'anar tots a una... No, els criteris aquests els tenim tots molt clar, eh? Si tu mires la Federació de Transports i llegeixes el que ells proposen, diuen el mateix que diem naltros. Si mires la Càmera de Tarragona és el mateix, si parles de l'Ajuntament de Reus, tots estem... És que tampoc massa secrets no n'hi ha, eh? Vull dir que hi ha l'estació intermodal, doncs hi ha arreglar la 420, arreglar la C14, la que va cap a Montblanc, i perquè això té que ser una forma de buidar l'autopista AP7, tots els camions que van cap a la zona de Vic i cap al nord,
si tinguéssim una C14, que és l'acabada cap al Cuber Montblanc i anés cap a l'Eix, vull dir, això estigués desdoblada, molts dels camions no caldria que s'anessin a anar buscant la carretera, l'autopista de Lleida, s'estalviarien 40 o 50 quilòmetres. El que passa que quan dius això hi ha gent que diu, bueno, si tots els agents del territori estan d'acord, què fa falta perquè les administracions competents, tant la Generalitat com l'Estat, facin cas i executin amb temps i forma, perquè hi ha obres que tarden anys i panys en desenvolupar-se i algunes ni això, no? Què cal? Fa falta tenir més pes? Falta pes i falta picar pedra i falta que tots ens posem d'acord i tots junts i forcem. A veure, la B40 fa 30 anys, la de Barcelona, que l'havien de fer i ara... L'any passat van aprovar els pressupostos que li posarien, encara no l'han començat, i ja veurem si la veurem d'antros, no? Són infraestructures que són molt cares, que necessiten molt de temps, i llavors hem de... el que no es podem és dormir i dir, bueno, com que costa molt i això no ho faran, doncs no diem res més, no, hem d'estar matxacant. Però mentrestant queden potser reductes, diguem-ne, de vestigis caciquils, en el sentit de determinades concessions de transport, que uns no poden anar a l'estació de l'AVE, els taxis, tot això són polítiques de campanaret que es contradiuen en un futur de territori, de Camp de Tarragona, d'àrea metropolitana. Però és que això, al moment que rellencem l'àrea metropolitana, tot això anirà sortint i anirà desapareixent, vull dir, perquè caurà pel seu propi pes. Una altra qüestió, la internacionalització. Evidentment, en un món global les cambres han treballat molt i es nota que almenys a Catalunya i aquestes comarques la internacionalització és potent. Quines línies de futur més hi han? Perquè normalment quan es parla d'això es té en compte els grans sectors, la indústria química i l'activitat del Baix Camp, de nutrició i d'expertesa en aquests temes. No, i la vitivinícola ara de cada vegada. La vitivinícola, exacte. S'està exportant... Bueno, dintre, cada un dintre dels seus àmbits ha d'estar... Moltes empreses, si no poguessin o no exportessin, ja estarien tancades. Llavors, aquí, per exemple, una de les dels serveis que donem les càmeres és de potenciar-los i apujar-los perquè puguin fer els tràmits, vull dir, dintre les xarxes de càmeres de comerç a tot el món, n'hi ha mils de càmeres de comerç, llavors tenim xarxes que, llavors, molta documentació que a vegades és dificultosa per a les empreses, doncs des de les càmeres és fàcil, no? Diem-li també certificats d'origen, diem-li moltes coses, no? I és el que des de les càmeres impulsem i ajudem les empreses per tirar endavant. La digitalització és estratègica en tot aquest procés de tot, d'internacionalització i de posta al dia de les activitats. Sí, bueno, això ho sentiu parlar cada dia del món de la digitalització. És bàsic. Jo diria que cada vegada també moltes empreses i estan molt amb el kit digital, no sé si ho sentiu, vull dir, ja portem ja molt de temps treballant i moltes empreses ja estan treballant per actualitzar tots els seus softwares, d'actualitzar tots els seus sistemes dintre de les empreses. I ja, gairebé per acabar, jo no sé si tots n'hauríem d'aprendre que tenim dos sectors econòmics molt importants però que tenen rodes o possiblement data de caducitat. En el cas de les nuclears, estan condicionades a una moratòria, però acabaran un dia o altre. No sabem si en faran d'altres. I en el cas de la indústria... Ara, com que són verdes... Ah, ja, bueno, ja en parlarem. I d'altra banda, la indústria química, que la indústria química està subjecta a moviments internacionals i que més d'una vegada, no ara recentment, però hem sentit veus crítiques pel cost de l'energia i que per tant han retret inversions, etc. Jo no sé si ens hem d'espavilar per diversificar molt més encara el teixit econòmic, per si de cas. Jo diria que amb l'apartat de les nuclears
ja t'he dit que estem treballant molt per reindustrialitzar totes les zones d'Ascó i Vandellòs el dia que tanquin les nuclears, i això hi estem treballant i molt. A les químiques, bueno, jo les químiques, pues, segur que també reinventaran i faran altres temes, no? Per exemple, les químiques ara, aquest dematí estava parlant, pues, moltes ja tenen la regeneració d'aigua, que la que fan servir la tornen a aprofitar, vull dir, s'espavilen perquè siguin sostenibles i siguin, vull dir que no... Jo no sé si hi haurà un dia que desapareixeran o es mouran d'aquí, no? Però jo de moment li veig molt de futur, eh? Doncs en aquesta visió positiva de futur crec que hem arribat ja al fil de... Sí, a més acabarem no només amb una música, que tu també has triat tu, sinó també amb una pregunta, no? Tanquem aquesta edició del programa, el primer d'enguany, amb la segona cançó que vas triar, que és Boig per tu, de Sau, i la última pregunta és: quina és la bogeria del Màrius? Bueno, la bogeria del Màrius amb aquesta cançó és que a mi em recorda la meva família i la meva dona, no? Jo quan viatjava molt i quan estaves... per aquests mons de Déu perdut i això, pues, te posaves aquesta cançó i et transportava cap a casa. Doncs, si et sembla bé, acabem aquesta agradable conversa donant-te les gràcies per haver acceptat la invitació. Confiem que t'hagi sentit prou còmode, i desitgem tant al Tomàs com jo èxits en la presidència de la cambra, però sobretot èxits en la vida, que és la més important. Gràcies. Distàncies curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot.